Bones tardes, bones tardes a tots i benvinguts en aquesta vuitena mostra de teatre escolar que ara començarem en 10 minutets. I bé, jo només puc començar agraint a tots vosaltres per ser avui aquí i agrair molt especialment a tots aquests nens de les escoles, de l'Escola Llibert i Montició, de l'Escola Nova i de l'Escola Municipal de Teatre, per totes aquestes setmanes que duen fent tanta feina preparant aquestes obres amb tanta il·lusió i que m'acosta que estan ara aquí darrere tots excitats i nerviosos per començar i per sortir aquí dalt, que no és fàcil, no és fàcil sortir aquí dalt. També agrair, a més de com he dit a les escoles, agrair també al grup Foganya per ja seguir amb aquesta vuitena mostra de teatre escolar per seguir amb aquesta tradició que ja fa anys va començar amb aquest teatre de poble, que va començar ja fa molts anys, el nostre estimat i recordat Jaume Rosselló, Jaume Gua, continuant amb la grup Foganya i arribant a mantenir aquest viu el teatre Porrelles. Moltes gràcies, repeteix, que Grufogany i Escoles, i vos deix, ja per no llargar-ho més, en la Margalida, de Grufogany, que també vos dirà unes paraules. Bé, bones tardes a tots, benvinguts a la mostra de teatre escolar. Per nosaltres és un plaer, per Grufogany, jo sé que parlant de la Maria Jesús, que no ha pogut venir i també vols ser gràcies perquè any rere any va creixent la màgia. Ara només esperar i que se creï una altra vegada damunt l'escenari. Moltes gràcies, eh? Bé, per tant, no? A dir que la primera actuació serà de les alumnes de 5è d'infantil de l'Escola Nova en Sobre Sant Jordi 2.0. I ara vos faig la directora de l'Escola Nova, que també me'l vol dir unes paraules. Bones tardes a tots i totes. Bé, moltes gràcies un any més a la grup Foganya per organitzar aquesta mostra de teatre que molt gustosament participam. Moltes gràcies a l'Ajuntament per tota la facilitat que dona perquè això sigui seguint endavant. També agrair a les mestres la seva implicació i la seva feina perquè gràcies a elles això també se pot dur endavant. En els nens i nines, que realment són els protagonistes i que ho fan beníssim. I moltes gràcies també a les famílies, perquè segur que també heu col·laborat i heu parat cercant de fresses i cercant coses. Moltes gràcies a tothom i que comenci l'espectacle.